Ara, a Canal 10 Televisió, l'informatiu diari, amb Víctor López. Molt bona nit, dimecres, dia 16. Avui comencem de nou les notícies de l'informatiu diari, repassant l'actualitat que ens ha deixat a la comarca avui dimecres. El número de procediments iniciats el 2011 per desnonar habitatges socials de lloguer a les comarques gironines ha estat de 15, mentre que el 2009 la xifra ascendia a 43. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya, l'organisme que gestiona aquests lloguers socials, atribueix aquest descens del 65% a un major control dels inquilins i especialment de la morositat, així com també a la voluntat de trobar solucions alternatives com el refinançament del deute. A les comarques gironines el preu d'aquests lloguers se situa de mitjana al voltant dels 200 euros, un import que per la plataforma d'afectats per la hipoteca encara és massa elevat per a moltes famílies. Els Mossos d'Esquadra han detingut els dies 7 i 8 de maig 3 homes per diversos delictes contra el patrimoni. La primera de les detencions es va realitzar el dia 7 al matí, quan una patrulla va enxampar infraganti un jove que entrava a la part enjardinada d'una casa situada a la zona dels canals navegables d'Empúria Brava, a Castelló d'Empúries. Els agents van enxampar el jove de 18 anys forçant la cadena d'una de les portes de la terrassa de l'habitatge. Les altres detencions es van produir pels vols de la 1 de la matinada del dia 8, quan una patrulla va rebre l'avís que dos homes de 25 i 34 anys intentaven entrar a un supermercat de Sant Pere Pescador a través del moll de càrrega. Els bombers de la Generalitat continuen treballant intensament per poder controlar l'incendi que des d'aquest dimarts al migdia afecta una zona forestal del municipi de Rasquera, a la Ribera d'Ebre. Durant tota la nit, una quarantena de dotacions terrestres han treballat en les tasques d'extinció. Les fortes ratxes de vent que hi ha hagut a la zona, la complexitat de l'orografia i els focus secundaris han fet créixer el perímetre afectat. Segons les últimes estimacions del cos d'agents rurals, el foc afectaria ara una superfície de 700 hectàrees de bosc i matoll. Una gran cassolada i la multitudinària assemblea popular a la Puerta del Sol de Madrid posava el punt i final als actes programats pel moviment del 15M, però per quart dia consecutiu els concentrats a la cèntrica plaça madrilenya desafiaven la limitació horària imposada per la delegació del govern i unes 150 persones del col·lectiu dels indignats van decidir a quarts d'una de la matinada recórrer als carrers del centre de Madrid després d'un intent fallit de manifestar-se davant de la Borsa. Angela Merkel i François Hollande han exhibit predisposició a entendre's per fomentar el creixement econòmic a Europa, més enllà de l'austeritat, i han defensat que Grècia continuï a la zona euro. La cancellera alemanya i el nou president s'han reunit a Berlín el mateix dia que Hollande ha assumit el càrrec. L'entrevista ha començat amb més d'una hora de retard per l'impacte d'un llamp a l'avió on anava el president francès. El Mercoland s'ha posat en marxa i, tal com s'esperava, ho ha fet amb un missatge d'acostament d'idees. La cancellera alemanya, impulsora de la política d'austeritat i dèficit zero, ha destacat que veu elements d'acord amb el president francès en el tema del creixement d'Europa. Bé, doncs aquí posem el punt i final a l'informatiu d'aquest dimecres. Demà hi tornarem a ser 2 de 10. Gràcies per la seva atenció. Molt bona nit.